Gràcies per haver vingut. Redell un quilòmetre més llarg. Més o menys és el que deu haver de ma casa així, més o menys, aproximadament. Que no venia en càmera lenta, No. Venia a esplaer. Per què? Pues perquè el que no volia era suar tota esta roba. Lo que m'ha gastat avui en esta roba, sabates, malles, cortavientos, turbante, ulleres, el rellotge per fer selfies, de tot, de tot. I vos preguntareu, i per què s'ha embotit en una malla que pareix una botifarra de casa mata? Per què? Bueno, resulta que des del Servei Municipal d'Esports em van demanar que presentara esta primera gala del circuit de carreres populars de Vila-real. I aleshores vaig pensar, val, ens ficarem en forma per a la segona. De moment avui és el meu primer dia com a runner. Runner? Runner. Val? No sabem mai. I aleshores he fet el que tot bon runner fa. Primer i principal, equipar-me. No me falta de res. Aquestes ulleres són, vamos. Segon que he fet, eixir de casa, m'he ficat el Rotastic i l'Endomondo en marxa i m'he fet una selfie. I després he actualitzat el Facebook, Instagram i Twitter. Val? I després ja he vingut. Per què? Per què? Pues és el que feu tots els runners, no? Tots els que esteu així feu. Qui? De ser runner, perquè anem a veure, així qui ha corregut un marató, una 5K, una 10K, un 15K, un 20K, una mitja marató o el que siga, no, és que no heu fet això i no ho heu ficat a les xarxes socials, són molt poquets, molt poquets. Conta la llegenda que hi ha una xica de Vila-real que va fer la marató en mitja i no li ho va dir a ningú. Però només és una llegenda. La resta vinga a fardar, que si estrene xaqueta, que si estrene sabates, que mira la marca que he fet, que cuidado que he baixat un segon, 2, 3, 2 minuts, vale, que si participe esta vegada... Bueno. Vale, doncs ja està. Segona cosa de ser runner, m'equipe i després ho publique en les xarxes socials. És molt important, suposo que és molt important, perquè jo, claro, jo pensava, sempre ho he pensat, que córrer és de covards i que no cal anar a pressa si no va ningú darrere teu. Però, claro, me van dir que me ficara en forma i això és el que he fet. He pensat, va, doncs, faré vida sana, m'alimentaré millor, me nutriré millor i aniré a l'ermita a córrer, no? Que per això la tenim. Bueno, perdona, a fer running. I aleshores, la segona cosa que he après fent running és que se sua molt, moltíssim, se sua moltíssim. És a dir, se sua igual fent running que anant a córrer, el mateix. Exactament igual. I, clar, jo tenia moltes idees preconcebudes sobre aquest esport, però, clar, després de conèixer la gent del Servei Municipal d'Esports, després de saber que n'hi ha quasi 2.000 atletes que han participat en aquest circuit, després de saber totes aquestes coses, doncs m'han vingut ganes. Ara sóc una runner, ja sóc una runner. I aleshores, el que heu fet vosaltres, tots els atletes que formeu part d'aquest circuit, en mi és brutal. Jo, que l'únic sprint que he fet ha sigut del sofà a la nevera i a pisar i al sofà antes de que s'acaben els anuncis. Aleshores, gràcies perquè m'heu fet sentir ganes de fer esport, m'heu fet sentir ganes de ser una runner, m'heu fet ganes de ser una finisher com vosaltres, que arribeu a la meta suats, arribeu molt suats, però contents. Arribeu molt suats, però molt satisfets. Arribeu suats, molt, però orgullosos de que el vostre esforç hagi valgut la pena. Aleshores, només ens queda donar-vos les gràcies per estar així en esta gala, que és el premi al vostre esforç. Benvinguts i benvingudes a esta gala, a esta primera gala del circuit de carreres populars de Vila-real. Moltíssimes gràcies per vindre i, primer de tot, volem fer que la regidora d'Esports vingui així a l'escenari per a poder donar-vos la benvinguda com cal. Gràcies a tots.